Més de 1.200 espectadors han passat per Bèlgida durant els 7 caps de setmana de l'11a Mostra de Teatre Amateur de la Vall d'Albaida que coordina la Mancomunitat. Molt contents perquè la Mostra de Teatre Amateur ja no sols és per el que significa el teatre, sinó perquè la gent s'ho treballa. I quan diguem amateur estem dient gent que fa les coses per la seva bondat, o mai més ben dit, per amor a l'art. Del 22 d'octubre al 10 de desembre han passat per Bèlgida 12 grups de 10 municipis, ja que per malaltia l'actuació de Gent sense vergonya de Quatretonda que queda pendent la va suplir el grup local El Raboser, que precisament va tancar diumenge la mostra amb un Consell de Ministres molt especial, una obra escrita en 2015 on apareixen tots els pobles de la Vall d'Albaida. Estem disfrutant molt, és com una escola per a tots nosaltres, perquè així han passat tot tipus d'obres de teatre, còmiques, menys còmiques, musicals, per exemple la del Trèvol, que va ser una lliçó molt bona per a tots. Enguany, com a novetat, la mostra ha inclòs un taller de teatre al carrer a càrrec d'Alfred Montés, perquè actors i actrius amateurs aprenguen les tècniques teatrals necessàries per a interpretar en un espai tan diferent de l'escenari com és l'urbà. De cara a la següent edició, el grup El Raboser proposa incrementar la publicitat d'una mostra en la qual el grup anfitrió juga un paper clau. Vull agrair moltíssim tot el treball que han fet, perquè nosaltres des de l'Ajuntament simplement hem tingut que col·laborar, l'organització l'han portat tot a ells, per tant això és molt d'agrair perquè l'oferta lúdico-cultural que ofereixen al poble és molt important. En la 11a Mostra de Teatre Amateur, a més dels anfitrions, han participat els comediants de la Pobla del Duc, l'agrupació artística d'Ontinyent i el taller de teatre del Projecte Trèvol, el balneari de Bellús, el Palmerar de Benigànim, els Amics del Teatre i l'Arcà de Bocairent, Amics del Ball La Carpa de Llutxent, Terres Secanes de Quatretonda, el Bunyol de l'Olleria i del Cap a Rabo de Salem.